La ratlla bona és aquesta que La davant. ratlla bona és aquesta recta. L'altre no serveix de referència. Ara hem de mirar si entra una boia o no. I és l'únic que podem saber ara. No, però quan hem passat per aquí recte, clar, però semblava així. Porta una marca d'avantatge. No és tan així. És així. No va aquí. És així. Volem creure que... Sí, ja està. Clar, ell gira, sí. I ells encara els queden molt pocs. Una barca que hi ha... Què fa això? No parar? Menja la boia. Menja la boia? Algo ha passat, has dit-ho, eh? Sí. Què ha passat? Hòstia, què ha passat? Menja la boia. Hòstia... Hem de tornar a fer.
aquests no tenen premi? No, perquè no és campionat, perquè eren dos. Però el campionat de Catalunya en sé tres. I no els hi donen premi als que No, no. només donen dos.